Si eres professorat contractat, personal investigador, personal laboral fixe o tens un contracte amb càrrec a un projecte o conveni, això t'interessa. 2 anys després de l'inici de la negociació del conveni col·lectiu per al personal laboral de les universitats públiques valencianes, l'avanç és lent i dificultós, tot i que som l'única autonomia sense un conveni que incloga al professorat i al personal investigador. La Conselleria es va comprometre a signar-lo abans d'acabar l'actual legislatura. En la negociació participen els sindicats amb major representativitat en les universitats, entre els quals està STPB, els governs de les 5 universitats i la Conselleria d'Educació. El conveni regularà el règim retributiu, la durada i condicions del contracte, la jornada de treball, la promoció professional i, en general, totes les teues condicions de treball. Les organitzacions sindicals lluiten en sintonia per un conveni garantista que amplia drets i protegisca les situacions vulnerables, mentre les universitats aposten per un conveni de mínims, senzillament una recopilació de la normativa existent. I enmig, la Conselleria només sembla interessada en que l'eix acabarà. De fet, les retribucions, una de les parts més importants, s'està negociant a esquenes dels sindicats. I tu, què pots fer? Estar a l'aguait de les novetats de les quals STPB t'informarà, o preguntar en la secció sindical d'STPB a la teua universitat. Participar en actes i mobilitzacions que STPB, la resta de sindicats o les diverses plataformes convoquen. Amb unitat ho aconseguirem. I finalment, donar la teua opinió quan hi hagi un text definitiu. En STPB sabem que amb tu ho aconseguirem.